Europa sí que vol parlar d'Europa, no vol entrar en picabaralles entre PP i PSOE de qüestions exclusivament espanyoles, de qüestions de política domèstica. Nosaltres volem parlar del que realment interessa en aquestes eleccions, que és això, parlar d'Europa. Parlar d'Europa suposa la potenciació del corredor mediterrani, un espai que va des d'Alacant fins a Milà o París, fins i tot, una euroregió amb un nivell de potencialitat econòmica altíssima i que la Unió Europea haurà de tindre en compte i haurà de potenciar. La nostra coalició proposarà la creació d'un pla europeu d'infraestructures que servisca per a donar eixida i entrada a mercaderies i a persones per a aquest espai de comunicació, per a l'espai europeu, i sobretot potenciarà el que és la connexió ferroviària. En l'any 2010 la Unió Europea ha de prendre decisions importants sobre quines són les grans xarxes ferroviàries a potenciar, i una d'elles ha de ser de forma inevitable, de forma inexorable, la del corredor mediterrani. El que no n'hi ha dret és que actualment les connexions, per exemple, entre Castelló i Tarragona continuen fent-se amb una línia, amb una única via que suposa un coll de botella totalment inacceptable. Mentre que les connexions amb el centre de l'Estat estan totalment garantides, amb la resta de la Unió Europea els valencians hem de continuar desplaçant-nos per vies de comunicació com les autopistes de peatge o per vies de transport ferroviari totalment inacceptable, totalment inadequades per al moment en què vivim. De la mateixa manera, la nostra coalició apostarà per la potenciació dels ports valencians, dels fluxos de mercaderia de transports d'aixòs ports valencians i per una gestió independent i autònoma dels aeroports valencians, l'aeroport d'Alacant i l'aeroport de València. Per tot això, nosaltres demanem el vot per a la coalició per Europa, la nostra coalició, que farà que aquestes connexions, que aquestes infraestructures necessàries per al nostre país siguin molt més sostenibles i molt més eficaces del que són. Álvaro, dispara. Dispara jo. Bon dia. Dins del que és l'art mediterrani està clar que la nostra comarca es troba dins d'aquest espai, i per a nosaltres és de vital importància la comunicació que tant de temps portem reivindicant i que sols se'n recorden quan venen les eleccions dels partits que actualment estan governant, és el que seria la comunicació Gandia-Dénia. Considerem que aquesta via és de vital importància per a no quedar-nos darrere, i quan aquesta comunicació que estàvem comentant fa punt de lo que és París, Milà fins a Alacant, no quedar-nos descolgats i poder tindre accés directe a aquestes estacions. Per l'altra part, també el que és el tema de carreteres, considerem i creiem que l'A7 hauria de ser lliure de peatge per a que poguera servir per als transportistes el cost econòmic